La setmana passada, joves de Bèlgica i d'Itàlia van fer una estada a Olot en el que va ser un intercanvi organitzat per l'àrea de joventut i educació del Consell Comarcal. El projecte entra dins un programa d'Erasmus Plus en el que també hi col·labora l'entitat Palmanana de Palermo i l'entitat Globeling de Bèlgica. Ells treballen també amb joves i tenen serveis de joventut de diferents poblacions petites, com nosaltres aquí a la Garrotxa, i llavors ens hem ajuntat. Durant l'any preparem les sessions i preparem l'intercanvi amb els joves del país que lidera i són els mateixos joves qui estan duent a terme les activitats. Des del 2013, l'àrea d'Educació i Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa fa intercanvis en projectes de diverses temàtiques perquè joves de la comarca tinguin l'oportunitat de viure experiències didàctiques, socials i culturals. I aquest projecte d'aquest any és un que va començar l'any passat, és un projecte de 3 anys. Sobretot va començar també després de la pandèmia per treballar tot el tema de resiliència personal amb els joves, com estàvem visquent tot aquest tema de resiliència. Llavors l'any passat vam fer resiliència personal a Bèlgica, aquest any aquí fem resiliència comunitària i l'any que ve a Itàlia farem resiliència global. Tota aquesta setmana està repleta d'activitats que han organitzat des de Garrotxa Jove l'àrea d'educació i joventut i els mateixos joves, i què millor que conèixer a través de les seves activitats la Garrotxa. Els joves hi han estat des del diumenge 31 de juliol fins al diumenge següent, el 7 d'agost. This week we have done a lot of activities, like for example we did a lot of workshops about community resilience. So each country, so like Italy, like Sicily and Catalonia and Belgium, they all prepared workshops about the theme of resilience. I think that the most important thing is to really make a community and to really understand why it's important to be more resilient, because still now people ignore the real reason we need to be more sustainable and resilient, and it's a very important crisis and we have no time left. El dissabte passat van fer un punt d'informació al Firal i una performance per conscienciar la població del necessari canvi.